No sé si ho sabíeu, però sóc el puto amo en la comunicació 2.0. Sí, seguro. Saps què és el Hotsuite? Això és una pàgina guarrilla, no? I el SEO, saps què és? O sea, ¿qué es eso? ¿Vas a servir al Social Bro? ¿Qué es eso? Yo tengo Rode, yo tengo Siste, pero esa vaina no la conozco. Has preparat un pla de comunicació de crisi? Claro, una comunicación, que yo foc i ja està. ¿Qué dice, loco? Jo amb això no me'n surto, Tot això... Tranquil, jo tinc la solució. Uy, caramba, no me diga. No siguis passarell! Vine al tour de la Txell! Bravo, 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 bravo. Sí, senyor.